fons documental i fotogràfic del missioner de Navata Joaquim Vallmajor, que havia lliurat en vida a familiars i amics, ha estat donat a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà. Aquesta acció s'emmarca dins la campanya que recorda que fa 20 anys que Vallmajor va desaparèixer a Ruanda durant el conflicte bèl·lic on va ser arrestat i sense judici assassinat. Perquè el material de Joaquim Vallmajor, com qualsevol persona que està fora del seu país, envia un munt de cartes a la família, s'escriu, etc. No? Per tant, té un valor molt personal i per la família. Però, a més, en Quim, el valor afegit que tenen totes aquestes cartes és que són una crònica dia a dia del que passa a Ruanda, que no és exactament el mateix que ens estan explicant que ha passat a Ruanda. Per tant, qui vulgui esbrinar, saber què ha passat en realitat abans del genocidi, des del 1 d'octubre del 90, que és quan va començar la guerra a Ruanda. Aquí, per exemple, en teniu amb una de les cartes, fins i tot amb un dibuix fet per en Quim, no? Explicant per on entren els soldats del Front Patriòtic Ruandès des d'Uganda, en el nord de Ruanda. Vol dir que, com aquesta, hi ha un munt de cartes que, en aquest aspecte, són importantíssimes. Un exemple de l'interès d'aquest material podria ser aquesta carta de l'any 1994, 2 mesos abans de morir. Potser seria bo fer saber a Amnistia Internacional que els Tutsi han llançat una campanya mundial de desinformació per fer creure que els botxins són les víctimes i les víctimes són els botxins. Ja us enviaré més informació més endavant. Més endavant, a final de març, ens envia un fax molt extens on acaba d'explicar. La informació que nosaltres tenim en aquest moment és que hi ha hagut un genocidi contra els tutsis perpetrat pels hutus. I això no és cert. Una part de la documentació és de la família i n'hi ha també del grup d'empordanesos i empordaneses per la solidaritat. Per l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà és molt important perquè és un fons personal d'un alt empordanès il·lustre i també és una responsabilitat perquè passarem a ser dipositaris d'un material molt valuós. Ens comprometem a quan s'inauguri l'exposició tenir tot el material catalogat i digitalitzat i penjat online al nostre cercador de fons i documents i qualsevol persona pugui descarregar el que necessiti. Al fi i al cap nosaltres no podíem ni explicar-ho a la gent ni ensenyar-ho a la gent i a casa a la llarga s'hagués perdut, ja que entre un germà, un nebot, un fill, ja les coses es compliquen, les cases fan neteja, els papers ja no tenen massa importància i s'hagués anat perdent tot. També es prepara una exposició amb una quinzena de plafons que es podrà veure al Museu Memorial de l'Exili. Alhora també això comportava la possibilitat de portar endavant una exposició en el Museu Memorial de l'Exili sobre Joaquim Vallmajor, que és que ara actualment ja s'està preparant, com estàvem parlant ara fa un moment, amb en Josep Maria, i segurament s'inaugurarà més o menys al voltants de la tardor, la pròxima tardor. Aquesta exposició neix amb la voluntat que sigui itinerant.